nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. I així acabem. I llavors vindria l'altra explicació, que seria la que tocaria avui. Llavors, el diumenge de Rams, ara és així, oi? Entrada a la ciutat. Llavors, mira, aquí està molt clar. Jo, Carme, tampoc ho entenia. M'ha fet molt bé haver fet aquest esquema i haver-me preparat, perquè no em costava. Doncs mira, Marc ens ho va explicar el professor de l'Olga, aquell que es deia Clement Stock, que l'Olga ens ho va explicar a nosaltres, si eres? No. A les recreacions, un dia a la setmana, l'Olga ens explicava les classes d'aquest senyor que havia rebut a Roma. I era un especialista de Sant Marc. Ho va fer molt maco. Jo vaig agafar tots els apunts i ho vaig anar apuntant. I, cosa que jo tampoc no m'hi havia fixat, sabia que ho havia dit, però no m'havia concretat. Doncs Marc posa 3 dies a Jerusalem. I quan anuncia la passió, ara aquí, el diumenge de Rams, i Jesús està 3 dies a la ciutat. Veus que correspon en aquest fragment. Encara no és la passió, és abans de la passió. És aquest fragment, Jesús a Jerusalem. I llavors ens posa 3 dies, que els altres evangelistes no ho posen. I ara t'explicaré el que fa cada dia Jesús. I aquests 3 dies, ja hi tornaré a insistir al final, és al cap de 3 dies morirà i ressuscitarà. Llavors, també aquests 3 dies corresponen a la mort d'Israel. Perquè Jesús intenta salvar-lo, però estan decidits a matar Jesús perquè són morts ells, perquè la seva religió els ha matat amb ells. O sigui, perquè ells han agafat la religió per un costat que és de mort, que és les coses externes, que és només i és l'odi a Jesús i estan morts. Ja ho veurem. Llavors, el primer dia és curiós. Ara t'explico a l'entrada de Jesús a Jerusalem, el primer dia, que correspondria aquí. Explicat en detall què fa aquest primer dia. Doncs entra a la ciutat, quan sap que l'han de matar. Això és Betània, això és Betfagé i això és Jerusalem. Aquí està Betània, a casa de Maria Magdalena, oi? A casa de Marta i Maria. I llavors va cap a la ciutat, i és aquella vegada que demana, digueu a la ciutat, digueu si trobareu un home que té un burret, desligueu-lo i Jesús hi entra humil. Això de que Jesús entra a la ciutat quan sap que el volen matar, fa exactament al revés del que havia fet David quan el seu fill el volia matar. Absalom és el fill de David, no fa gaire que ens ho vaig llegir que Absalom vol matar a David, i David està a la ciutat. Absalom s'ha fet ungir a Hebron, aquí al sud, i llavors va amb l'exèrcit per agafar la ciutat i matar David, el seu pare. I llavors David se'n va cap a Betània, fuig. Te recordes que hi ha un benjaminita que es diu Samaí, el maleeix i li tira pedres i li diu home sanguinari, i Joab li diu vols que el mati ara mateix? Diu no. Doncs David fuig quan el fill el vol matar i Jesús, quan el poble el vol matar, entra sapient que el volen matar. Va a la ciutat. Ho fa al revés. Entra a cavall d'un burret. Aquí compleix la profecia de Zacaries 9:9. Si vols la profecia aquesta de Samaí, és 2 Samuel 16:7. I la de Zacaries, 2 Samuel 16:7. És la de David que fuig. I aquesta d'entrar Jesús amb un burret es compleix la profecia de Zacaries 9:9, el profeta Zacaries 9:9, que diu mira el teu rei ve humilment muntat en una somera. Això esperaven tots, que el fill de l'home entrés a glòria. I Jesús entra en glòria amb un burret, amb un fill vull dir, entra en una glòria molt ridícula, no? No entra escoltat, res, entra, mira, amb un burret muntat.
i tots l'aclamen, tothom, beneït el qui ve al regne de David, el seu pare, que arriba. És el primer anunci de la passió, va dir: un dia no em veureu més fins que no em digueu beneït el qui ve en nom del Senyor. I ara es compleix això. Li han dit beneït el qui ve en nom del Senyor. No moriran sense haver vist venir el regne de David en poder, però el poder de Jesús és un poder humil, no un poder de fama. Llavors, entra a la ciutat, Marc el fa molt curt aquest dia, entra a la ciutat, va al temple, això és el temple, tots t'he posat al temple, va al temple, mira tot i al vespre se'n torna. O sigui, ha fet un dia, els altres no ho fan. És Marc que fa aquests 3 dies. I Marc, quan anuncia la passió, diu al cap de 3 dies. Mateu diu el tercer dia. 1, 2 i el tercer el mataran. I Marc diu al cap de 3 dies. Aquests 3 dies són els 3 dies del mort del poble. Aquí encara no es veu gaire, perquè entra i surt i no es veu. El segon dia. Llavors, el segon dia, la segona jornada, se'n torna, se'n va a dormir a Betània, i ve la segona jornada, que hi passa, això em va agradar molt quan vaig anar a Jerusalem, passa i troba una figuera borda. És una figuera que no té fruit. I Jesús la maleeix, que estrany, no? Aquesta figuera, la intenció de l'Evangeli, és el poble, que és una figuera borda, una figuera que no té fruit. Diu, no era temps, perquè el poble no era temps que matés Jesús. Jesús és massa jove. I la figuera no ha donat fruit, no ha acollit Jesús, no li troba fruit, i en lloc de reconèixer Jesús, ara que Jesús encara és jove, doncs el maten. O sigui, la figuera aquesta que no té fruit, quan no és el temps, és el poble d'Israel.